Benvinguts al tutorial de Word. Molts cops quan visiteu una pàgina web i vulgueu treure informació, recordeu que no cal seleccionar-ho tot. Podeu fer-ho per parts. Per exemple, primer selecciono només el títol, Ctrl+C per copiar i enganxo el títol, Ctrl+V baixa. Recordeu que podeu mantenir el format si us agrada o treure'l si apretem aquesta A o deixar-lo com ens agrada. En aquest cas m'agrada, per tant el deixaré així. Ara puc copiar la imatge. Botó dret, copiar imagen, Ctrl+V baixa per enganxar-la. Recordeu que una imatge, per poder-la moure, que ara no puc, l'heu de seleccionar, anar a formato i ajustar-la amb el text. I normalment va molt bé ficar delante del texto. La podem ajustar de mida, la podem col·locar on ens doni la gana i li podem donar un format ben xulo. Per exemple, aquest. I després, si seleccionem un text que és bastant llarg, el seleccionem, el copiem amb Ctrl+C i l'enganxem aquí amb Ctrl+V baixa. Si això us molesta, veieu? Vull ficar la imatge al costat, el que heu de fer és anar a format i ajustar la imatge perquè sigui, per exemple, quadrado o estrecho. Fixeu-vos que el text llavors s'adapta. D'acord? Depèn de les opcions que trieu. En aquest cas podríem fer quadrat i ja està. I el text s'adaptarà aquí. El text també va molt bé que sapigueu que hi ha una opció que és seleccionar tot el text i justificar-lo amb aquesta opció. Justificar-lo, fixeu-vos que el que ha fet és que quedi ben recte. I així, aquesta part que queda una miqueta diferent de cada línia, d'una mida diferent, és lleig. Fixeu-vos, torno enrere, desfaig l'acció perquè veieu el canvi. Al principi, cada una de les línies acaba d'una manera qualsevol. Quan justifiquem el text, fem que el text sempre acabi en línia recta. I això és molt bo pels treballs de l'escola. D'acord? Última cosa per aprendre en aquest tutorial és agafar la referència de la pàgina web que estem visitant. Totes les pàgines web que visitem, aquí dalt tenen la direcció. Això és el que anomenem URL. Podem seleccionar aquesta URL, copiar-la, Ctrl+C, i enganxar-la en el nostre treball, Ctrl+V baixa. I després apretem el botó Intro per activar aquest enllaç. Ara heu de saber que si fem Ctrl més clic, activarem aquest link. Ctrl més un clic del ratolí. Recordeu, aquesta tecla tot el rato. Anem a provar-ho. Si jo ara apreto la tecla Ctrl tot el rato i apreto i faig clic, perdoneu. Ara. Fixeu-vos que s'obre la pàgina que acabem de guardar, el link.